Ens trobem aquí, doncs, quasi bé, doncs, ja amb el 90% del pessebre recorregut, doncs, i un dels visitants, doncs, és l'Ester, que havia estat molts anys alcaldessa de les Preses, i ella, doncs, ens agradaria que ens fes una valoració, doncs, de lo que ha vist en el pessebre, i més que tot, doncs, amb l'experiència d'ella, que sap de lo que costa, doncs, organitzar coses en pobles així petits com és les Preses, com és Jonetes o com és la Vall. Ester, què t'ha semblat el pessebre? He quedat impressionada, ara feia temps que no venia i m'ha agradat molt. Déu-n'hi-do la feinada que teniu a muntar tot això, és el que tu dius, no? Costa molt en pobles petits, però bé, jo em sembla que després de 25 anys val la pena d'anar-ho continuant, mantinguent tradicions d'aquestes. Està molt bé el recorregut perquè recupera tots els antics oficis, no? I s'ha pogut veure de tot, els nens queden fascinats, m'ha agradat molt, vull dir, per molts anys que continuï. Som de la televisió de Jovenetes, d'aquí la Vall i així, i ens agradaria saber la seva opinió, doncs, sobre el pessebre, doncs, que ja estem quasi bé al 90% de les escenes, a veure quina opinió en té. Pues la veritat és que està molt i molt bé, veus cada un dels oficis que hi ha hagut a l'antiguitat, que el jovent, doncs, no ho ha conegut, i és una oportunitat per veure com es feia treballar abans. Què els hi dirien a la gent que fan l'esforç aquest de poder fer les escenes aquestes, els figurants i tota la gent que hi ha darrere? Què els hi diríem? Que endavant, ànims i que molt, molt bona feina. Aquí tenim en Josep, era fill d'aquí Jonetes i havia estat molts anys fent el pessebre i vent de Jonetes. Josep, que ara ja fa uns anys que no estàs aquí Jonetes i que no fas el pessebre, com has vist aquest any i a més que celebrem 25 anys? Home, doncs espectacular. La veritat és que cada any ha anat millorant, jo per el que conec, doncs he vist que cada any és millor i m'ha agradat molt. Algun detall que hagis vist de nou en el pessebre que t'hagi impressionat o que diguis, hosta, mira, això val la pena, que no havia vist fins ara? Bueno, moltíssims. Cada any és diferent, que segueixi unes pautes, doncs la veritat és que cada escena, doncs, té les seves particularitats i no sé, no et sabria dir un concret. Vostè, ja que és una persona que veiem, doncs, d'allà una edat, doncs, una mica d'edat, no avançada, el veiem molt jove i molt bé, però una persona, doncs, que ho veiem amb experiència, ens agradaria, doncs, que et fes una valoració, doncs, del pessebre que ha vist, del que ha vist, que realment l'hagi sorprès o així alguna cosa que digui, hosti, això val la pena. Jo, la veritat sigui dita, nosaltres som de Torelló i venim bastint per aquí a la Vall, ens havien parlat molt bé, i la veritat que passa de lo bé que ens havíem parlat, ens sortim molt gratificats d'això perquè és molt bonic. Penso que hi ha un treball molt important, i no sé si hi col·labora tot el poble o què, però un treball molt important i molt bonic, francament, molt bonic, ens ha agradat molt. Moltes de gràcies, i a més si ve de Torelló, que diguem de l'altra banda, no? Que sempre hem dit, de l'altra banda, havia visitat altres pessebres, doncs, per la zona de Vic o així, bueno, i les... que es puguin comprar o que diguéssim, guaita, mira, tenen una semblança? Com aquest no. No, penso que aquest té un nivell que és molt difícil que en un altre poble puguin fer el nivell que teniu aquí. Moltes de gràcies, eh? Aquestes paraules ens conforten molt. Mira, això és per la televisió d'aquí, una televisió local, doncs, que ens surt per internet. Molt bé. Ens agradaria, doncs, que ara ja quasi bé estem al 80% del recorregut del pessebre i així, primer mirar d'on veniu. Bueno, nosaltres, jo sóc de Torelló, però nosaltres vivim a Madrid. Ah, viviu a Madrid, doncs és clar, això podria ser, doncs, ara l'opinió sobre el pessebre, doncs, vista, doncs, de diferents aspectes, no? Vista sí. Des de Madrid, vista des de Torelló i siguent aquí. Quina és l'opinió que n'has tret del pessebre de Jonetes? Pues ens ha agradat moltíssim. La veritat és que és molt autèntic, al mig del bosc, molt real, veiem coses molt diferents, ens ha agradat molt. Ressaltaries alguna escena en particular de les que has vist fins ara? Bueno, fins i tot el lloc que estàvem fent la matança del porc, allà amb tant de menjar i no sé, els reis i el naixement, tot. Ens ha agradat els animals que hi ha molts animals. Doncs molt bé, la família ha disfrutat. Moltíssim. Veig que vas amb un petitet, sí, la parella. Sí, sí, hem disfrutat tots molt, hem vingut en família. Estic molt content que us hagi agradat, eh? Gràcies, eh? Gràcies. Aquí, doncs, ens hem trobat, doncs, amb en Fèlix. Amb en Fèlix el coneixem i sabem, doncs, que és un dels que fa l'allumenat del pessebre. Fèlix, una cosa és venir aquí dies enrere a posar els llums i així, l'altra cosa és venir a visitar el pessebre. Ens pots donar l'opinió, el que t'han dit la família i així, del que has vist? No, canvia molt. De nit, amb els llums encesos i amb el personal pura de les d'allò, canvia molt. És molt maco, molt.
Estàs satisfet de la feina feta, de lo que ja has fet durant tots aquests dies, doncs passant-hi fred, patint el vent d'aquí Jonetes i així? Home, suposo que sí, però jo no m'ho he parat dir, això sí. Jo sí, la meva feina considero que l'he feta ben feta. Doncs això és el bo, no? Doncs que tinguem gent, doncs, que ens vinguin i ens facin la feina ben feta. Moltes gràcies, Fèlix. De res, home. Primerament, voldria dir-li bona nit, després ens agradaria saber d'on ve, a veure el... De Medinyà. De Medinyà. Sí. Mira, i ens agradaria saber, doncs, una mica l'opinió, doncs, del que he vist, doncs, fins ara. Ara queden ja poques escenes, però del que he vist del pesebre ben de Jonetes. Molt maco, fa 3 anys que hi he estat i cada vegada m'agrada més i és molt maco, una cosa que està molt i molt bé. Sí. Ha anat, és freqüent anar a veure altres pesebres per Nadal, aquestes dates i així? Alguns sí, però el que m'agrada més és aquest, i mira, m'agrada venir aquí perquè el paisatge i tot queda, és molt maco i, vull, no sé, sempre vinc aquí. Què els dirien els figurants, doncs, que hi ha, que això segurament que ho veuran, per animar-los, doncs, a continuar fent el pesebre i això? Doncs que continuen, que ho fan molt bé, i a més tinc una meva cosina que treballa aquí i molt bé. Doncs moltes gràcies, eh? Vale. Que tingui un bon any. Vale. El primer que voldrien saber, a veure d'on tens bé. De Vilallonga de Ter. De Vilallonga de Ter, doncs molt bé. I ara ja queden molt poques escenes per acabar el pesebre. Ens agradaria que ens donés una opinió sobre el pesebre vivent de Jonetes. Molt bé, molt caran i molt maco. Molt bé, molt bé. Ha vist alguns oficis, algunes coses que els recorda la seva, sí, petitesa? Sí, i tant, sí. Vostè havia nascut a pagès? Sí, bueno, pagès. Teníem alguna cosa, però no de tot, diguéssim, vaques i això no, però maquinària i tot, i com xerracava la llenya i tot això, sí. I li ha pogut recordar, doncs, aquests, sí, temps de petitesa aquí, sí, en el pesebre? Sí, sí, sí. Veure un grup de joves, doncs, que dius, ostres, tindríem altres coses per fer, doncs, no? Anar-nos en un pub allà a Olot, a donar voltes a botigues i així, i trobar-vos aquí en el pesebre i vent de Jonetes, doncs és una satisfacció, doncs, per la gent que es cuida del pesebre. Què us porta a venir a veure el pesebre vivent de Jonetes? Bueno, fer poble, perquè som de la Vall d'en Bas i sempre va bé ajudar els pobles del costat i, bueno, a més que és maco el pesebre de Jonetes i està bé. Alguna escena que destacaríeu, doncs, de les que heu vist ara, que ja estem quasi bé al 90% de les escenes del pesebre vivent de Jonetes? Potser la que estan amb el nen Jesús, és una escena maca, però per exemple a mi també m'agrada molt veure la gent que està al riu i no sé. Com heu vist tant de jovent, heu vist que hi ha moltes escenes, doncs, que són plenes de jovent i així, us agradaria, doncs, poder participar en aquest pesebre? Bueno, jo quan era petita ja hi havia participat i m'agradava molt, i ara també hi ha amics meus i això, i bueno, fa il·lusió que no tot sigui gent gran, sinó que també hi hagi jovent i això. Alguna cosa que ressaltaríeu, doncs, del pesebre, que diguéssiu, ostres, aquesta escena sí que està bé, o alguna que diguéssiu, aquesta no, que no ens agrada, gota? Jo crec que totes estan bé, perquè tenen el seu... O sigui... Sí, totes tenen relació i cada escena va lligada amb la següent, però jo crec que no n'hi ha cap que estigui així, malament, diguéssim. Què els diríeu a la gent, doncs, que estan a les escenes, doncs, perquè no es cansin, diguéssim, i que vulguin continuar un any rere any, doncs, fent el pesebre? Que molts ànims, que tot el públic que ve està molt encantat de venir aquí, que s'ho passa molt bé i, per tant, que segueixin així, que continuïn així. I a la gent que ve només a visitar el pesebre, aquests que dius només venen a veure les escenes, que això és molt important, què els diries per animar-los, doncs, que no fa fred i que s'està bé, que el camí es pot anar tot arreu, i a veure el que veuran coses diferents, què els direm perquè ens vinguin? Doncs que és un lloc molt maco i que tothom s'esforça per fer aquí el millor i que és important que la gent vingui i vegin que, doncs, que fan un paper important. Com podeu veure, doncs, el pesebre vivent de Jonetes no és cosa només de guitzalla petita ni d'avis, sinó que és cosa, doncs, també de jovent, de diferents edats, i això, doncs, és el que val la pena, doncs, del pesebre vivent de Jonetes. Moltes de gràcies, eh?